A Viladecans tenen dret a vot 48.580 persones que escolliran la representació a l'Ajuntament per als propers 4 anys en un total de 73 meses distribuïdes a 14 col·legis electorals. Per exercir el dret a vot de manera presencial, els electors han de dirigir-se al col·legi i mesa que indiqui la targeta censal enviada al seu domicili des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre del 24 de maig. Caldrà que presentin el document nacional d'identitat, passaport, carnet de conduir o targeta d'identitat d'estranger. En cas de votar per correu, cal acudir abans del 14 de maig a una oficina de correus i sol·licitar la documentació necessària que caldrà retornar complimentada abans del 20 de maig. Pots enviar el teu vot fins al 20 de maig per correu certificat. És gratis.